Valls. Diuen que aquí Valls miren 3 cops al cel. Però per què? El primer és ben fàcil i és que és terra de castells, perquè aquí van néixer fa més de 200 anys. Convertint-se en un dels símbols més emblemàtics pels catalans i que a més és patrimoni cultural immaterial de la UNESCO. I on em trobo ara és la plaça del Blat, coneguda com a quilòmetre zero del món casteller. I aquí només hi poden actuar 2 colles, la colla joves i la colla vella dels xiquets de Valls, una rivalitat única. I el segon cop que miren és per mirar el seu campanar. I quin campanar! És el més alt de les esglésies parroquials de Catalunya amb 74 metres, construït entre l'any 1895 i 1897 per l'arquitecte Francesc Vilà Carmona. I el tercer no podria ser un altre que per menjar calçots. Un menjar únic descobert per un camperol d'aquí i que n'ha fet de Valls la seva capital per excel·lència. I que els vallencs dels Figaflaues fins i tot li han dedicat un disc. Però serà un altre cantant qui m'expliqui tots els secrets de Valls. Saps qui pot ser? Qui millor per explicar-nos aquestes cosetes de Valls, aquests secrets amagats, que la Mariona Escoda, que és d'aquí. Què és per tu Valls? És casa, és on sento com, pum, el meu foco aquí està molt present. Una cosa que m'agrada molt de Valls és que té una cultura superrica, superdiversa, a nivell de bestiari, a nivell de castells, a nivell musical, a molts nivells. Com a vallenques, com molt d'orgull. Ens podries dir de quina colla ets? Vull dir, públicament. Clar, el meu pare és casteller de la Colla Vella, he portat sempre els assajos, a les diades, i jo he sigut molt de la Vella, he cantat l'himne de la Colla Vella també, ara la meva parella és casteller de la Vella des de fa molt de temps. Parlant amb gent de Barcelona, ens veu de Catalunya, és com, què fareu la rebetlla de Sant Joan? I jo, com que què? Què farem? Faré a Valls, a completes, després anirem als concerts, vinc com molt interioritzat. Per Sant Joan, el dia 24. Sí, hi ha dinar familiar? No, perdó, és que jo estic a la plaça fins les 5 de la tarda, si convé. Que em dona més alleujament és la descarregada. Quan anem a buscar reptes i a buscar castells més complicats, hi ha com la dicotomia aquesta de, ostres, estic patint una barbaritat i tinc tota l'adrenalina de veure de veure com ho munten i de veure què passa amb això. Alguna cosa que no saben de tu o que hagis fet aquí al poble, no? Que t'hagin marcat també? Jo vaig ballar a la Moixiganga. És un ball que fas figures, portes els ciris i aguantes la figura 4 temps i desmuntes, però és una cosa com molt solemne, molt solemne. Jo vaig començar a cantar als 5 anys a la coral d'aquí. Vaig passar molts anys amb un duet de guitarra cantant a casaments civils. Gràcies a allò i a que vaig entrar en un grup de versions que també van fer molts concerts aquí a Valls, molts concerts per al camp, vaig començar a plantejar-me com fer classes de cant i des d'allà fins aquí. Anem a un territori, ens agrada que ens expliquin algunes paraules típiques del lloc. Quines me'n podries dir d'aquesta zona, normalment del poble o de la zona? Titaranya, en vez de teranyina, xiquet, xiqueta, bajoca, tot això ja es coneix més. Apriar o apriar-se, que vol dir com preparar-se. La meva àvia sempre deia, vaig a apriar el dinar, o nena, apria la taula. Ara estic veient que totes les deia molt la meva àvia, La meva àvia és del Pont d'Armentera, que és un poble que està a 20 minutets d'aquí. Sí. A més de dir processó, les processons de Setmana Santa o el que sigui, tota la vida s'ha dit professor. De petita sempre havia dit professor, la professor, fins que algú em va dir com, no, és professor, no és processó. Jo, la meva àvia ha dit professor tota la vida i jo també diré professor. Aquí hi ha com molt de llenguatge del món dels calçots, llavors redolta és el tipus de tronquet que s'utilitza per cremar i coure els calçots damunt. Aquí fem servir acotxar, doncs la posició de l'acotxador es diu així, per això o viceversa. Moltes gràcies per explicar-nos, per obrir-te en canal i explicar-nos totes aquestes històries teves per aquí a Valls. I gràcies a això per rebre'ns i fer-nos-ho tot tan fàcil. A vosaltres per venir a veure'ns. La festa major de Sant Joan a Valls. És la més màgica de l'any, però aquí a Valls encara ho és més perquè es manté una tradició viva i activa que la fa única. Em refereixo a un dels actes més esperats pels vallencs, que és la nit de completes. La paraula completes ve del llatí completorium, que vol dir completament, sencer, i se li ha donat aquest nom quan comença la festa perquè és l'acte nocturn per excel·lència que després del seguici del poble comença a la plaça del Blat, a les fosques, i amb els focs il·luminant per complet com els castellers de la ciutat aixequen els seus pilars i enceten aleshores els balls de tots els elements del bestiari vallenc, cadascun amb la seva música característica que l'acompanya. El drac és l'emblema dels poders de l'infern. El bou és present des del 1764, però es va recuperar l'any 2012. L'ós, acompanyat dels trabucaires, és una peça poc habitual a Catalunya i que està vinculada al patronatge de Santa Úrsula, la petita ossa. Es segueixen el ball de cavallets, el basílic, una bèstia de la mitologia que neix d'un ou de gall, fecundat per una
una serp i covat per un gripau, el lleó, la mulassa de Valls, que és la més gran de Catalunya i és un dels elements més estimats pels vallencs i, com ells diuen, que guapa que és. Els nans no tenen nom i han estat batejats amb l'ofici que representen, els germans, el sabater, l'arroquí, els gegants i els gegantons i l'àliga de la ciutat, que aquest any han fet el seu últim ball després de més de 34 anys juntament amb els aligons. I no es podia acabar la nit a la plaça d'una altra manera que no fos amb castells. Tot això acompanyat dels altres actes, com la tronada, que fan que el Sant Joan a Valls no sigui un dia qualsevol.